Àries va estar-se el fill de Zeus perseguint Dafne, que el rebutjava. Mil anys creuant els boscos, temptant d'acorralar-la, i mil anys més nosaltres repetint i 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 repetint el mite, sense posar-lo en dubte, sense negar-lo. Per què no vares dir-me, mare, que no és dolor i no es condemna, que no és persecució l'amor, que això és violència?